Solidaritat per la Independència a la Ribera Alta vol manifestar el seu posicionament en contra de la decisió dels dirigents actuals del Consorci de Residus pel que fa a la ubicació definitiva del macroabocador a Guadassuar. La consellera d'Infraestructures, Medi Ambient i Territori el dijous 15 de desembre havia demanat les opinions de diversos grups polítics sobre el document de síntesi del Pla Integral de Residus per a després de Nadal, però posteriorment va convocar la Junta del Consorci de Residus de la Ribera Valldigna per al dia 22 de desembre, on es pretenia aprovar la ubicació definitiva d'aquesta perillosa infraestructura. Des de Solidaritat per la Independència considerem egoista la proposta de l'alcalde per tal de situar les infraestructures al seu poble, però més a prop dels nuclis urbans dels pobles veïns que no de Guadassuar, que són els que suportaran les molèsties com el pas de camions carregats de residus, les males olors i els sorolls de la planta una vegada entra en funcionament. La nostra organització aposta per un control i una gestió propera de residus i per això entenem que és necessària una infraestructura d'aquestes característiques, però volem que es faci públic si s'ha tingut en compte l'impacte mediambiental a l'entorn natural, si s'han valorat altres ubicacions i de quina manera s'ha fet la tria definitiva d'aquest indret.